Si els sembla, els entretindré molt poc, únicament per excusar el director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, en Gabriel Capilla, que estava previst que fes ell la cloenda, però m'ha escrit per fer-me saber que no arribava d'una altra reunió que tenia fora d'aquí, per donar-los les gràcies no únicament per la seva assistència, sinó també pel seu interès en aquesta temàtica i estic segur per la seva col·laboració i també per la seva comprensió. He remarcat que és un àmbit difícil, que no tots són certeses, que tots tenim força dubtes. Dir-los també que la Direcció General de Dret i Identitats Jurídiques, conjuntament amb els companys del Departament de Relacions d'Afers i Relacions Institucionals Exteriors i Transparència, i amb totes les institucions amb qui compartim aquestes preocupacions dins de la xarxa de governs transparents de Catalunya, amb les entitats municipalistes, amb l'àrea metropolitana, sobretot amb l'Administració Oberta de Catalunya, amb l'AOC, que entenc que tot això s'està construint amb xarxa, com ho hem fet en principi, posant més en valor els avantatges que tenen aquestes solucions que els dubtes o les incomoditats que ens puguin generar. Des d'aquest punt de vista, com els deia, la Direcció General està al seu servei, però com es poden imaginar no va néixer amb un grup de persones que portessin grups d'interès, sinó que és un tema nou que hem hagut d'entomar, que fem el que podem i per tant permetin-me que dediqui els meus últims comentaris a fer constar el meu agraïment express a tot el personal de la Direcció General per l'esforç que han dut a terme en aquest últim any d'explosió, per dir-ho així, dels grups d'interès, al qual hem sumat l'ampliació del registre de la Generalitat a totes les institucions catalanes. Em quedi constància, estem a la seva disposició. Com ha dit el secretari, mirarem d'insistir tant com puguem en fer actes de difusió com el d'avui, ja sigui a Barcelona, ja sigui en altres seus, perquè ens sembla que el que hem de fer precisament en aquesta etapa és explicar-ho, explicar-nos i compartir dubtes com hem fet avui. Han sigut d'altíssim interès totes les preguntes que ens han formulat i segur que ens ajudaran. I dit això, res més, molt bon cap de setmana i moltes gràcies de nou.